El cartell en si és eh, bàsicament un diable. En un principi volia introduir més elements, però jo crec que eh, l'element principal va quedar ja bastant ple del cartell. I bueno, vaig donar aquestes formes de... com dones per donar a entendre no? que els diables són... venen amb el foc, no? amb els, els petards i totes aquestes coses. I amb l'església de fons de, del remei, que per mi és el símbol principal de, del barri de les Corts. El Jonathan estudia gràfica publicitària al Groc, una escola d'arts plàstiques i disseny que durant els anys 70 va néixer a les Corts. Aquest curs alguns alumnes han tingut la possibilitat de participar en un concurs per dissenyar el cartell de la Festa Major. Aquest ha estat l'escollit d'entre prop de 40 propostes. Incentivava l'alumne, era una cosa que ho hauran exposat, una cosa que et donarà currículum, i després hi ha un petit premi, una beca, però almenys se'n donen compte de l'ofici, no? del que consisteix això de l'eixin gràfic. D'aquesta manera, el Jonathan i els seus companys han viscut el procés de creació d'un producte d'aquestes característiques tutoritzats pels professors del centre. I ara falta esperar a veure el cartell penjat pel barri. Et trobes amb ganes de veure'l pertot arreu i sí, és una satisfacció. Però això serà després de les vacances. Els cartells que han participat també s'exposaran a la seu del districte durant la festa major. Tindrà lloc entre el 3 i el 12 d'octubre i no hi faltaran la música, tallers i activitats per als més petits i, evidentment, els diables.